Hola a tots, jo sóc el Víctor Barrachina i ara mateix estic d'intercanvi a Liechtenstein. És un país molt petit, d'uns 160 km quadrats entre Suïssa i Àustria. I doncs ara us ensenyaré els dormitoris dels estudiants. Aquests són els dos edificis principals on estem tots els estudiants. I allà, i ahí tenim la terrassa on solem estar per les tardes. I just aquí tenim les habitacions dels estudiants d'intercanvi i alguns de la Universitat de Liechtenstein. La part dreta és la cafeteria on solem menjar els estudiants i després a l'altra banda és la biblioteca de la universitat. I com podeu veure, tot això és la universitat, que antigament era una fàbrica de cotó. La universitat, igual que l'Andorra, és una universitat molt petita, no? amb molts estudiants internacionals, majoritàriament d'Àustria i de Suïssa, però la veritat que una comunitat molt agradable. No? Per acabar, m'agradaria recomanar molt fer un intercanvi i estudiar en un altre lloc, en un altre país, perquè estareu fora de la vostra zona de confort i això us permetrà conèixer noves cultures, fer noves amistats, millorar els idiomes. I doncs espero que us hagi agradat el vídeo i haver-vos motivat a fer aquesta experiència única.